disposem a fer la segona part de l'estudi de les comarques. Aquest pot ser una miqueta més feixuc, però en farem només una prova i m'agradaria que ho intentéssiu a veure si funciona. Associacions forçades. Això ja us ho havia explicat, el que us dic sempre. Això ho faig perquè veieu que sé fer coses amb el PowerPoint. Bé, això ja ho havíem explicat. El mètode fonètic-numèric Erigon. Aleshores, se suposa que aquests números ja havíeu associat a la seva lletra corresponent. Això ens ho hauríem de saber de memòria. D'acord? El 0 era la R. I ho explica, el 0 té la R i en català 0 és res. A més, el 0 recorda una O i 0 té una O. És fàcil d'associar. A l'1, la verticalitat de la T recorda l'1. Ja sé que ho podeu llegir, però a vegades amb la memòria, si hi fem intervenir dos canals, l'auditiu i el visual, doncs es memoritza molt més fàcilment. El 2 és la N, té dos pals, fàcil de reconèixer. El 3 és la M, té tres pals, d'acord? Posada de dreta seria com un 3, si girem la M cap a la dreta aixecant-la, d'acord? El 4 és la C, de fet és el so K, és pel que comença la paraula 4. 5 és la L amb números romans és el 50, sí que podríem haver agafat un altre, però tenim que aquest l'associem al 5. El 6, fixeu-vos que sembla una G, simplement depenent com el giréssim, i ja no us dic si agafem la G majúscula. El 7, si posem la F davant d'un mirall, ens sortiria per inversió el número 7. El 8, jo faig una associació ben senzilla, Pinocho, ens recorda l'8, d'acord? I el 9 seria la V baixa, 9è, la T. El que passa que aquí jugo, que ja sabeu que la V baixa i la V sonen igual, i a vegades puc agafar la V baixa i a vegades la B. Molt bé, doncs seguim. Ara us vaig dir que us aprenguéssiu les 50 paraules. De fet, amb 41 en tindríem prou. Bé, no, 42. I jo aquí us proposo les meves. Jo ara no us les llegeixo, però si algunes coincideixen, està bé. Ara pel que us explicaré, si us resultés molt difícil fer-vos-ho a vosaltres, doncs podríeu canviar alguna de les paraules per les que jo he posat. Sí que és evident, està clar, que algunes a vosaltres no us diran res, però si enteneu la metodologia que ara explicaré, l'únic que heu de fer és canviar el que faré a continuació per, en comptes d'agafant aquesta paraula, agafant la vostra. Però el que és molt important és que si vosaltres si a mi em dieu quin és el número 18, jo automàticament, sense mirar, digui tapa, perquè la primera paraula que em ve a mi, llavors jo sé que la T és l'1 i la P és el 8. Per tant, en principi, hauria de tenir molt clar això. El mapa de comarques numerades, simplement, us el mostro, i ara aquí fixeu-vos que el que he fet és que us he afegit, a dalt teniu el mapa, i a sota teniu cada comarca amb el seu número. Per què? Doncs perquè ara hi hauria dues opcions, el mètode d'estudi clàssic o el que ara intentarem tirar endavant. Fixeu-vos amb el mapa uns segons, d'acord? I mireu, només us paro esment o us faig fixar en la comarca 30, d'acord? Clar, el 30 per mi és la M i la R. Aleshores és molt fàcil de recordar perquè jo m'he format una cosa que ara ho entendreu, però ja ho veureu, aquí diu el barcelonès, la meva paraula és mar, doncs jo per recordar on està, llavors em faig marcelonès i aleshores ja sé que Barcelona està en el 30. Ara, de totes maneres, procedirem a veure-ho en detall. D'acord, tindrem dues opcions. Una, memoritzar la comarca i la seva capital associades al número. Això et pot portar una estona, però si funciona, doncs mira, tot això que tenim guanyat. Clar, jo, almenys en el meu cas, em portaria
un temps, però estic segur que al cap de 2 setmanes no me n'en recordaria gairebé ni de la meitat. Això depèn de cadascú, com li funcioni. L'altre mètode és crear associacions aplicant l'alfabet Erigone, Erigon, com ja vam fer una mica amb les províncies d'Espanya, d'acord? I nosaltres el que provarem és aquesta segona opció. Aquesta opció necessita un grau de concentració elevat. Has d'estar per això. Llegeix primer la primera frase, tanca els ulls i intenta visualitzar aquesta imatge. Jo el que procuraré és llegir la imatge perquè així vincularem 2 canals. I en la qüestió de memòria, sempre que vinculis més d'un canal, doncs és més fàcil de recordar. I llavors convé que sentis el visual, que sentis l'auditiu i que també miris el visual, encara que sigui imaginatiu. Després, llegeixes la segona frase i fas el mateix procediment. Abans de passar a la tercera frase, repeteixes mentalment la segona i després la primera, en ordre invers. Ara repeteixes el procés amb la tercera. Primer llegeixes la tercera, tanques els ulls, visualitzes aquesta imatge i abans de passar a la següent repeteixes la tercera, després la segona i finalment la tercera. I això ho hauries de fer amb totes. Jo et recomano que ho provis ara amb aquestes que jo et donaré i després et marquis uns temps i dir, avui vaig a fer-ho amb 5 i només ho fas amb aquelles 5. Avui ho faré unes altres 5. Per tant, avui ho provarem amb 11 frases i tu pots mirar, 11 és una miqueta intens per començar, però pots mirar el temps que hi invertim. Com que ho farem junts, doncs aleshores te n'adonaràs una miqueta del temps que hi inverteixes. Bé, la primera paraula és riu. 0, R, riu. I la frase és: al riu ballaran les ovielles. Ho he llegit així perquè tu llegeixes amb aquest to com si ho diguessis en gallec o com si ho diguessis en portuguès. I ara, molt important, tu tanques els ulls i visualitzes el riu ballant una rotllana d'ovelles donant-se les mans. Aleshores, això ha de ser una imatge que et quedi gravada perquè, crida molt l'atenció. D'acord? Ara passem a la segona, que és el número 1. 1 és la T i jo en la meva llista de paraules dic tió. I puc lligar-lo una mica amb el riu que havia posat abans. Un tió a l'Alta Ribagorça, aquí poso el nom sencer de la comarca, fa de pont i està desert. Clar, com que és una associació, això t'hauria de portar a Alta Ribagorça, pont de Suert. Si no t'has estudiat, si no has llegit mai les comarques, tindrem un problema. Ara, abans de passar a la següent, tu t'imagines aquesta, un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont desert i t'imagines el tió que no passa ningú. Clar, com que està fent de pont, pots imaginar-te que està sobre d'un riu. Un riu en el qual hi ha unes ovielles que ballaran. D'acord? Seguim. La 2 és el número N. Havíem dit 2 pals. I la paraula meva, en aquest cas, és un niu. Un niu de palla d'ussa, ussa americana, per això USA, dalt del tren. Tu t'imagines un niu de palla que està dalt d'un tren. Palla, i si vols, en el niu li pots posar una bandera americana, si dius palla, ussa, americana. Què et recorda això? Pallars, Lluçà, Tremp. L'associació seria aquesta. Ara, abans de passar al següent, tu dius, a veure, veig un niu de palla americana, palla ussa, dalt del tren. 1. Un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont desert. 0. M'imagino una rotllana d'ovielles que ballaran una sardana. Ara, un cop fet això, passo al següent, que jo he posat ara
el número 13, perquè he procurat que surtin tots. No ho vaig fent per ordre, n'he fet 3 de la primera desena, ara en faré 3 de la segona, i així. Clar, 13 és TM. Llavors, tu pots imaginar-te un timó ja saps que és una roda, el volant d'un vaixell, per tant, imagina't un timó al Solsonès. I ara, abans de passar al següent, en aquest cas, farem amb les que tinc aquí, però a veure, la que he dit abans era el 2, que era niu. Niu, un niu de palla, puça, dalt del tren. Abans del 2 venia l'1, que era tió. Un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont de set. Després abans venia el 0, el 0 era riu, al riu ballaran les opielles. D'acord? Suposo que estàs captant el mètode. 14 és TC i jo tinc taca en Segarra de cervesa. Això em recorda Segarra, la Segarra i Cervera. D'acord? Fixa't una cosa, a la de Solsonès ja no dic res perquè, clar, Solsonès, la capital és Solsona. Les que acabin a més ho tenim relativament fàcil perquè no cal aprendre's la capital perquè el mateix nom t'ho porta. Ara, abans de passar a la següent, tornem a dir la 14, taca en Segarra de cervesa, la 13, un timó al Solsonès, la 2, un niu de palla, ussa dalt del tren, la 1, un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont de Cer, i la 0, al riu ballaran les ovielles. Passem a la 15, TL, i aquí jo tinc una tela de l'Urgell per a la Cristina Tàrrega. Clar, aquesta era una personalitat que en el moment que jo ho vaig fer era popular, i aleshores jo me l'he fet. Clar, tu pots fer-te les frases amb coses que a tu et siguin més properes. Però aquí dic, una tela de l'Urgell per a la Cristina Tàrrega. També podria dir una tela urgeix a Cristina Tàrrega. La necessita. S'han de fer associacions que t'ho recordin. Per tant, la capital de l'Urgell és Tàrrega. Sí? Taca en Segarra de cervesa, perquè ara vaig tirant endarrere. Però ja, sí, però ho fem perquè així veurem el temps real en què es triga. La 13, un timó al Solsonès. La 2, un niu de palla d'ussa dalt del tren. La 1, un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont i està desert. I la 0, al riu ballaran les ovielles. D'acord? Ara passaríem a la 26. NG, 2N, al 6, la G. I aquí simplement dic un negre al Berguedà. M'imagino una persona de color, un negre al Berguedà. I aleshores ja tinc que al Berguedà la capital serà Berga. Fixeu-vos que la diuen amb E tancada. Què faig ara? 26, un negre al Berguedà. 26, NG, negre, Berguedà. 15, tela. Una tela urgeix a Cristina Tàrrega. 14, taca en Segarra de cervesa. 13, un timó al Solsonès. 2, un niu de palla d'ussa dalt del tren. 1, un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont i està desert. 0, riu. Al riu ballaran les ovielles. Bé, ara passem a la següent. 27, 2N, 7F, per tant, la paraula nàufrag. Un nàufrag del Bages, el mar resa. Aquí costa una miqueta d'associar, però vaja, la paraula és nàufrag, i Bages, és la comarca, el mar resa, m'hauria de recordar Manresa. Ja sé que és difícil, però això per això dic que és un mètode que cadascú s'ho ha de fer a la seva mida. Ara fem el procés, com cada vegada. 26, NG, negre, negre. Un negre al Berguedà. 15, TL, una tela de l'Urgell per la Cristina Tàrrega. 14, TC,
taca en Segarra de cervesa. 13. TM, un timó al Solsonès. 2. N, un niu de palla d'ussa americana dalt del tren. 1. Un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont i està desert. 0. R, riu, al riu ballaran les ovielles. Passo al següent. Clar, la paraula nipó, 2, N, 8, P, vol dir japonès, d'acord? Sí, alguns s'havien creat alguna vegada era Snoopy, perquè tot i que hi ha una S, hi ha una Y, però les consonants importants són la N i la P. Un nipó veiés un occidental a la terrassa de Sabadell. Clar, un occidental, sabeu que els nipons són orientals, d'acord? Llavors jugo i clar, veiés un occidental, veiés occidental, i dic a la terrassa de Sabadell perquè en aquest cas el Vallès Occidental té dues capitals, Terrassa i Sabadell. Tiro endarrere. Un nàufrag del Bages al mar resa. Un negre al Berguedà, una tela de l'Urgell, passo al 15, una 15 TL, tela de l'Urgell per a Cristina Tàrrega. 14, taca en Segarra de cervesa. 13, TM, un timó al Solsonès. 2, N, un niu de palla d'ussa americana dalt del tren. 1, T, un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont i està desert. 0, R, riu, al riu ballaran les ovielles. I anem acabant, i ara passem al 39, que en aquest cas veieu que és MB, i en aquest cas jo m'he fet el mòbil, sabeu que mòbil va amb B, seria una paraula que és diferent de com s'hauria d'escriure realment. Llavors dic, el mòbil, Giró, on és? Giró és un nom d'un mag que jo conec, però llavors un s'ho pot adaptar. El mòbil, Giró, on és? I Gironès, la capital, serà Girona. 28. Un nipó veiés un occidental a la terrassa de Sabadell. 27. NF. Nàufrag del Bages al mar resa. 26. NG. Un negre al Berguedà. 15. TL. Una tela de l'Urgell per Cristina Tàrrega. 14. TC. Taca en Segarra de cervesa. 13. TM. Un timó al Solsonès. 2. N. Un niu de palla d'ussa dalt del tren. 1. T. Un tió a l'Alta Ribagorça fa de pont i està desert. 0. R. Riu. Al riu ballaran les ovielles. D'acord? Llavors, un cop hem fet tot això, si ara vosaltres veieu aquí el 39, el mòbil Giró, on és la que havia fet, i si un cop vosaltres feu tot el procés, doncs aleshores, si heu calculat el temps, podeu veure quant dura. Però jo ara he fet encara el 40 CR, algú podria pensar en CR, pot ser de l'equip que siguis cristiano, però jo tinc la paraula cara, i d'aquí dic, de cara a l'Empordà, per tant, al Empordà hi ha figueres de Linianes. Sí? Llavors, aquí em recorda, cara per mi és la paraula 40, recordeu que ens queda la comarca 41 i com que hem començat a la 0, que n'hi ha 42. Clar, ara aquí n'hem fet 11. Jo ara, mireu, m'ho estalvio, però ja no faig tot el procés enrere, però 40, cara, 39, MB, mòbil, 28, nipó, NP, i vaig tirant endarrere i les vaig fent totes. Doncs fins aquí l'explicació d'avui ha estat una miqueta més feixuga que les coses que hem anat veient de tècniques d'estudi,
però el següent serà simplement una exposició de totes les frases i això ho proveu. Que us funciona? Bé. Que no us funciona? Paperera i avall. Quin tostón! Què dius? Ai, m'ha sentit!